tarda de nombrosos retards també aquí a l'aeroport d'Eivissa. Les pantalles han estat tenyides de vermell des del migdia. Ara mateix hi ha 14 vols d'arribada amb retards d'entre 1 i 2 hores. I també hi ha 13 vols que no s'enlairaran en hora. També s'ha cancel·lat una connexió amb la ciutat alemanya d'Hamburg i el cas més flagrant ha estat el d'un vol de Frankfurt que havia d'aterrar a les 7:15 aquí a l'aeroport d'Escodolà i no ho farà fins les 12:30 de la nit, és a dir, 17 hores de retard. Tot això coincidint amb l'operació sortida. Aquí estaven previstos avui, durant tota la jornada, un total de 410 vols i 56.000 passatgers. Han tenido 3 horas, cerca de 3 horas en total de atraso. Ha dicho que había cerca de muchas lluvias, entonces no se podía, había mucho tránsito. Jo me'n torno a Alemanya, però ja duc 1 hora i mitja de retard. La zona de camp.